Que interessant, que interessant veure com la Sole i l'Anna i la Vanessa ens donen tota aquesta informació tan valuosa, ens comparteixen tots els esdeveniments propers que hi hauran i com ens doneu aquestes eines tan necessàries per assegurar que tots i totes formem part d'aquest cercle com a empresa, com a destinació. És que sí, ja ho estem veient, i des de primera hora del matí el cercle, el seu principal objectiu a dia d'avui és posar-nos en aquest centre com a empreses i com a destinació, deixar palès que tots i totes som una comunitat amb gran talent, formació, i el que volem és que tothom tingui aquestes eines per compartir-ho en tot moment. I sí, diem que som una comunitat, i som una comunitat per què? Doncs perquè tots, cadascun de vosaltres, feu possible que dia rere dia les comarques de Barcelona esdevinguin una destinació turística referent, siguin un puntal. I com ho fem? Doncs com hem vist fa una estona amb l'Anna, amb idees, amb propostes, amb esforç en el dia a dia, obrint, ajudant-vos o veient com obriu les portes dels vostres negocis, així també és com ho feu vosaltres, pensant també en la manera més sostenible, la millor manera d'arribar a tots aquells clients, pensant en com l'impacte cap al territori sigui certament positiu, atenent a tots aquells visitants que arriben a les vostres empreses, a les vostres destinacions, i mostrant-los amb molt d'orgull aquest territori en el que hem vist avui, que clarament ho tenim tot per oferir i ho tenim tot per fer gaudir a tots aquells que ens visiten. Per deixar encara més palès que sí, que ho tenim tot, des de les perspectives d'experiència i de producte, ens agradaria exposar-vos quatre casos d'èxit. Tots ells són membres del cercle, per suposat, i els hi hem demanat, i molt amablement han acceptat, poder compartir aquestes experiències, i aquest, segur que estarem d'acord, doncs, aquest bon fer. M'agradaria presentar-los a tots, que els rebem amb fort aplaudiment, i després aniran pujant un darrere l'altre. Escoltarem el Reinald Gimeno, director de Business Development de Mas Salagros. També a la Pepi Milà, directora del Celler de Can Roda. A la Maria Clarella, directora de Congressos i Esdeveniments de la UAB Campus. I a la Gemma Murà i la Clara Soler, que són sòcies fundadores del Caram Caram. Un fort aplaudiment a totes elles i tots ells per la seva generositat. Moltes gràcies. I si us sembla, comencem. Donem pas, quan vulguis, a Reinald Gimeno, director de Business Development de Mas Salagros. Tot teu. Gràcies. Saps com es tira enrere? Per aquí, aquí endavant. He preguntat ara mateix com es tirava enrere, perquè, bé, començo. Estem encantats d'estar aquí. Vull agrair-vos l'oportunitat no tant de compartir el nostre projecte amb vosaltres, que també, sinó d'aprendre. I bueno, ja he après de la intervenció de la Vanessa que si ara pogués canviar l'ordre de les diapositives i començar pel propòsit, doncs ho faria. Per tant, tirarem enrere i començarem pel propòsit, si podem. Ja m'han advertit que va una miqueta lent. Ara, el propòsit. Som un oasi de benestar on desconnectar del món i reconnectar amb tu mateix. Jo aquí afegiria no només amb tu mateix, sinó amb reconnectar amb el que tu creguis que has de reconnectar, sempre en harmonia amb el medi ambient. Aquest últim tros de la frase va directament relacionada amb el nostre esperit de sostenibilitat i d'ecologia. Com nosaltres dissenyem la nostra experiència, l'experiència a casa nostra, pels nostres clients, doncs està directament relacionada amb aquest propòsit. Ens serveix per filtrar cadascuna de les experiències que oferim i per decidir si l'oferim o no. Si està alineada amb el nostre propòsit, l'oferim, l'aprovem, algunes funcionen millor que altres, com sabeu tots vosaltres, però això és el que intentem. Qui som? Som un hotel de 5 estrelles, això en principi, oficialment de 5 estrelles,
ecològic, sostenible. Respectem el medi ambient, això és com la teoria, perfecte. Hem intentat construir l'hotel amb totes les tècniques de sostenibilitat i d'estalvi d'energia, estalvi a tots els nivells. Ho veurem en les últimes diapositives, quines són les mesures, no?, que d'alguna manera apliquem i que les anem millorant i ampliant cada cop. On estem? Estem a Vallromanes, que és una població, un poblet petit, no sé si arriba a 3.000 habitants, Vallès Oriental, a prop de Granollers, al mateix temps que està a prop d'Alella, està molt a propet del mar, també. Concretament, l'hotel està dins del Parc Natural de la Serralada Litoral, que és un espai protegit i que realment afavoreix moltíssim el nostre propòsit, que és en un entorn natural que els nostres clients, que els nostres visitants reconnectin. Aquesta ja l'hem explicat. Com ho aconseguim? Anem al Parc Natural. La bellesa del paisatge, la riquesa de la flora i la fauna creen un espai ideal per la desconnexió i la reflexió. Desconnectar primer per reconnectar després. Reconnectar amb tu mateix, reconnectar amb la teva parella, reconnectar amb les teves amigues, a nivell mais, reconnectar equips, fer team building, fer networking, el que tant hem sentit també ara de parar. Les meves companyes, la Sole, l'Anna, la Fàtima, han parlat de parar, doncs hem intentat, i crec que ho hem aconseguit, oferir un espai on la gent pugui venir a parar i a reconnectar, tant sigui a nivell de leisure, d'oci, com sigui a nivell d'empresa. Com ho fem? Bàsicament creiem, a nivell tant d'oci com d'empresa, com us deia, que les activitats són una part importantíssima de l'experiència a Massalagrós. Evidentment que pots venir a Massalagrós, dormir, menjar un estupendo menú degustació, fer un circuit d'aigües i un massatge a Aire, Ancient Baths, que és la marca de balneari que tenim. Però, a més d'això, també pots connectar amb el territori i fer activitats que potser et facin descobrir aspectes que rodegen el resort o dintre mateix del nostre resort, perquè al final som una finca de 5 hectàrees i part de les activitats de la natura les fem a dintre de la nostra finca perquè no cal sortir, altres no. Doncs mira, tenim un botànic que és biòleg, que és un apassionat de la serralada litoral i que ofereix unes rutes als nostres clients on descobreixen els secrets de la natura. Propietats terapèutiques, propietats gastronòmiques de les plantes, etc. Tenim un ornitòleg que ensenya, això sí, de març a juny, que són l'època quan canten els ocellets, doncs ensenya el cant dels ocells, literalment, i és un taller que a la gent li encanta. Oferim tallers gastronòmics relacionats amb les plantes que tenim al nostre voltant, aromàtiques, bàsicament. Fem tallers de perfums, també amb aquestes plantes. És a dir, intentar que els clients connectin amb tot el que tenim en el territori i que, a més, s'ho mengin, val? Perquè d'alguna manera hi ha bolets, hi ha plantes que serveixen per aromatitzar les nostres receptes, i tenim un hort ecològic, que és una petita part del que oferim, on també els clients poden veure el tomàquet que després potser es menjaran en un gazpacho o en una amanida. Entorn natural. Gastronomia ecològica. Us estava parlant del menjar. En el resort tenim 3 restaurants, de fet 2 operen tot l'any i un tercer només a l'estiu. Un és un restaurant gastronòmic on oferim menús degustació, bàsicament també carta de temporada, però el que té més èxit són els menús degustació, tots ells elaborats amb producte ecològic certificat.
Jo, això és una oportunitat per explicar-vos, i de fet el títol de la ponència parla d'ADN, i perdoneu-me que ara potser vagi una mica fora del guió d'aquesta diapositiva, però és important. Quan parlem de que tenim, a Massa Legrós, tenim l'ADN sostenible i ecològic, és perquè la propietat, els propietaris de Massa Legrós, realment creuen, encara que pugui semblar una mica naïf, una mica, que poden aportar un gra de sorra per millorar el món. Aleshores, d'alguna manera, i amb les mesures que veureu al final, com us deia abans, encara que això tingui un cost més elevat o no sigui en alguns casos tan eficient a nivell de rendiment, creuen realment que això ho hem de fer per inspirar o per encoratjar o senzillament per estar d'acord amb els nostres valors. Per tant, ells tenen altres negocis relacionats sempre amb la sostenibilitat i amb l'ecologia. I un d'ells és Veritas. I per tant, molts dels productes que tenim nosaltres, evidentment, i que oferim, són de Veritas. I si no són de Veritas, han de ser certificats ecològics, sí o sí. I els cellers, aquí comprem, ja ho saben, perquè si no el vi no és natural, ecològic o biodinàmic, doncs no el podem oferir. Som una mica talibans en aquest tema, però vull explicar que és una raó d'ADN, no és una raó de... Vull dir, realment és un valor importantíssim per nosaltres. El tercer punt és Aire. Aire ho coneixereu perquè és una marca de balneari que està arreu del món i cada cop tenen més centres. Nosaltres vam tenir la sort de poder comptar amb ells des d'un inici perquè la característica d'Aire, que jo crec que no hi ha cap altra marca al món que sigui un requisit, és que Aire sempre ha d'estar en un edifici històric d'alguna manera. Aleshores, a Barcelona, que és l'exemple més proper, el teniu en un edifici al Born, molt xulo, històric, i en el nostre cas, l'origen del projecte de Massa Legrós és una masia del segle XV, que està dintre del resort i és on tenim avui la recepció i quatre suites exclusives molt xules, també està Aire. A la part més antiga del segle XV, del 1497 concretament, està Aire. Llavors, realment l'experiència és brutal, no? Poder estar a dins d'una masia, espalmetes, tot de pedra, tal, és una experiència pues això, que t'ajuda a parar i a reconnectar, i en aquest cas creiem que el matrimoni amb Aire doncs, era el millor que podíem fer. La següent, la quarta, com hem dit, som un hotel de 5 estrelles i el que intentem és oferir a les nostres instal·lacions un confort perquè creiem que el luxe, evidentment, no té per què estar ni molt menys renyit amb la sostenibilitat o amb l'ecologia i això és el que intentem dia a dia oferir i demostrar als nostres clients. Mesures de sostenibilitat, les que us prometia des de l'inici. Evidentment estem certificats perquè d'alguna manera has de com justificar per un tercer què fem, no? I qui som. Hem triat dues. Una és Green Glove, que és una certificació molt transversal, que és el que volia la propietat, que no fos només centrada en el món del turisme o dels allotjaments, sinó que fos completament transversal. Aquesta va ser la primera i la segona fa un parell d'anys o un any i mig, millor dit, que tenim, que és Beyond Green. Beyond Green és una marca que també molt exigent, una marca de sostenibilitat i ecologia, en aquest cas sí, només per hotels, o sigui, per allotjaments. I això ens ajuda moltíssim al ser un hotel independent i petit, com som, a tenir visibilitat internacional i poder realment assolir mercats doncs que d'una altra manera no seria tan fàcil. Per tant, al mateix temps que és una certificació ecològica absolutament normalitzada, al mateix temps és una marca per poder comercialitzar-nos. La nostra energia doncs, és el més eficient possible en tots els aspectes. El nostre contracte d'electricitat és un contracte d'energia verda, que com sabeu és probablement bastant més car que un d'energia normal, però et garanteix que tota l'electricitat que consumeixes prové de fonts renovables i això per nosaltres és imprescindible.
No utilitzem gas natural per l'aigua calenta ni pels radiadors, només biomassa. Tenim 250 metres quadrats de moment, perquè el projecte és tenir-ne més, de panells solars que més o menys produeixen un 15%, del 12 al 15% de l'energia que consumim. Arquitectura bioclimàtica vol dir que els edificis estan molt ben aïllats, etcètera, etcètera, orientats també al sol, a totes les habitacions en èpoques com tardor o primavera tens la possibilitat de tenir ventilació creuada, com els antics pisos de l'Eixample de Barcelona, que podries obrir, com es deia abans, a davant i al darrere, no? I corria l'aire i ventilava. Doncs nosaltres hem volgut fer el mateix perquè d'alguna manera no calgui encendre l'aire condicionat. Òbviament l'encendrem el juliol i a l'agost perquè és insuportable i som un hotel de 5 estrelles i has d'estar com un rei, però potser en èpoques mitges doncs, pots gaudir de l'aire que t'ofereix la natura. Hort ecològic, que ja us ho havia explicat, gastronomia ecològica i vins ecològics, que això també ho havíem dit, obsessius amb la gestió de residus i la política zero plàstic, tal com he vist en aquest event, perquè no hem vist res de plàstic. Som punt de càrrega doncs, per Tesla i Porsche i també per altres carregadors universals, això ja cada cop està més a tot arreu. Tenim un munt d'elements de decoració que hem reutilitzat. Abans amb la fotografia que vèiem, heu vist una porta, doncs l'hotel està ple de totes aquestes coses. No hem volgut comprar coses o elements de decoració els menys possible i hem reciclat i reutilitzat molts dels que hi havia a l'antiga masia, a mercats, en fi, i seguim comprant-ne. Tenim una bassa enorme on el nostre resort fa pendent i, per tant, és fàcil recollir aigua. Per tant, aigua de pluja, que ara justament potser s'està passant la pluja, però bueno, realment ha sigut algo que si d'alguna manera permet gastar, i és així, menys aigua corrent doncs, per regar l'hort i per regar els nostres jardins, doncs benvingut sigui. Tenim tots els sostres vegetals, el qual ajuda moltíssim a aïllar la temperatura del que hi ha sota, que en concret a casa nostra són totes les junior suites i les habitacions superiors amb jardí. I després, com no, tenim un pla de control anual per la reducció de la petjada de carboni. Per tant, espero que us hagi agradat, que us hagi més o menys explicat què som. Un vídeo m'ajudarà. Thank you.
Gràcies. Moltes gràcies, Reinald, per la teva presentació i continuem, com dèiem.